Bé, bon dia, moltes gràcies per assistir. No tindrien sentit les activitats, sí que és un tòpic, però sense el públic, sense els interessats, no tindria sentit preparar cap activitat. Gràcies a Colla, també per l'hospitalitat infinita, manifesta en la primera activitat que organitzem aquest any entorn els bombardejos als mercants anglesos per Venice i Stanwell, que es va materialitzar en una xerrada a l'arxiu del port, aquí pròxim a nosaltres, i aquesta segona activitat, en aquest cas una ruta que també girarà al voltant d'aquestes mateixes explicacions, d'aquests atacs en el cas de dos mercants anglesos dels quals hem trobat una informació fins al moment desconeguda i que centrarà una part molt important de les explicacions d'aquesta ruta. Intentarem que no sigui molt exigent, buscar llocs que estiguem una mica tranquils, caminar no serà massa, i sobretot que puguem descansar en algun moment. Agrair de nou a la Colla, perquè des del primer moment que vam poder... que li van ensenyar el material, va veure la potencialitat d'aquesta informació i d'aquestes imatges i fotografies, i no sempre és fàcil per un historiador arribar a la fase de difusió, perquè ens quedem moltes vegades amb el nostre melic, donant voltes a la recerca, a vegades de forma bastant aïllada i bastant endogàmica, i no tindria sentit la recerca si no és la transmissió del coneixement i la difusió. De forma que agraeixo que tinguin interès per conèixer què és el que va passar a Tarragona el 1838. Abans de començar, s'acopla molt? No. Abans de començar les explicacions sobre els mercants anglesos, farem una mica d'introducció al port de Tarragona, perquè, si no, crido, al port de Tarragona, per contextualitzar com és el port de Tarragona en el context de la Guerra Civil. Si no ho faig amb... Se sent? Si no, crido de veu. Sí. Abans de començar les explicacions sobre el que és l'atac als mercants anglesos per Venice i Stanwell el 1938, fem una mica d'introducció al port de Tarragona perquè sapiguem com estava el port en el moment dels atacs, en el moment de la Guerra Civil. El port de Tarragona és una infraestructura que comença al segle XVIII finals. 1789 és el permís que li donen en època de Carles III per començar a construir un port, no sense alguna certa pugna i algun petit litigi o gran litigi amb altres ciutats veïnes del Camp de Tarragona que també volien tenir aquesta infraestructura, i al final se resol que sigui Tarragona la ciutat que tingui el privilegi de tenir aquesta mega infraestructura, i a partir del segle XIX comencen les obres del port. Recordem que la major part de la pedra per bastir aquesta infraestructura surt de la zona pròxima de la ciutat, des del carrer Pons de Cars, carrer Adrià, de lo que és la zona, bàsicament, que reunió cap a un costat, cap a la zona del mar. S'explota tota aquesta pedrera, arribant a la pedra a través de les restes romanes, d'aquí que apareguin entitats com l'Arxa Gòtica, per salvar tota aquesta resta, i aquesta pedra comença a formar part d'aquesta infraestructura que tindrà un procés de creixement constant. S'ha de dir que la major part d'ampliacions són de finals del XIX i de principis del segle XX. A finals del XIX tenim la creació o la pavimentació del moll de costa, que és aquest moll que tenim aquí. Estem parlant del 1885, una sobre el disseny de Bellido, del 1885, de forma que en 3 anys s'abasteix aquesta infraestructura. I, paral·lelament, poc després, el 1890, comença la construcció del moll paral·lel, que és el que tenim allà, que també és l'altre dels escenaris dels atacs, o bàsicament l'escenari més important dels atacs als mercants per Venice i Stanwell. En aquest període, finals del XIX, 1885, en 3 anys se pavimenta, se construeix el moll de costa. El 1898 comença la construcció dels tinglados, també, després sí que ja parlem una mica monogràficament. S'amplia el moll de Llevant, és aquest moll que cada vegada anirà creixent fins a les cotes actuals, gairebé són 5 quilòmetres actuals d'infraestructura. Tindria una ampliació molt important en època d'Alfons XIII, vale? I una infraestructura que s'està bastint progressivament a mesura que la ciutat va creixent. La història del port, en definitiva, és la història de Tarragona i també
de Catalunya i d'Espanya en general. És a dir, els cicles de creixement i de creixement que se manifesten en el port tenen la seva explicació si seguim una mica la història de Catalunya i d'Espanya. Què veiem? A finals del segle XIX, la filoxera arriba a França, Tarragona exporta massivament a tot arreu, perquè aquest paràsit ha afectat a la vinya francesa. Acabarà venint també aquí, sens dubte. Aquest paràsit no entén de fronteres i acabarà creant una crisi important, que és el conflicte de Rabassaia, que segurament han sentit alguna vegada per el problema de la rabassa morta. Tarragona tindrà aquest creixement, i el port de Tarragona també continuen a principis del segle XX. Recordem que la Primera Guerra Mundial és un moment en el qual Espanya és neutral. Espanya no participa en el conflicte bèl·lic d'una forma bel·ligerant, de forma que esdevenen les fàbriques del món. S'exporta massivament el tèxtil, s'exporten massivament molts productes i tindrà un gran creixement econòmic. Pensem que aquesta infraestructura, que ja donarem algunes dades més endavant, és una infraestructura d'un dels ports més importants d'Espanya. Pensem que pot arribar a un calado, a una profunditat de fins a 9 metres, de 7,5 a 9 metres, i aquí poden venir fins i tot submarins de la Segona Guerra Mundial. Tenim documentats dos submarins de la Segona Guerra Mundial que estan aquí, i també transatlàntics. El 1908 hi ha una ruta Tarragona-Buenos Aires, és molt singular, perquè aquí ve un transatlàntic, que és el Tomaso di Savoia, que manifesta com el port de Tarragona és apte per a aquestes mega embarcacions de grans esglòries i de gran profunditat. És un port, per tant, que se draga, que s'amplia, sí que té algun problema d'espai, de superfície en general, és una mica limitat en aquest sentit, d'aquí que se vagi ampliant la superfície útil, però serà un dels ports que permetrà mantenir l'activitat econòmica en el Camp de Tarragona i sobretot fornir un lloc segur per als grans vaixells de l'època. Aquesta fase de creixement continua sobretot a partir del 1919, en un context en el qual Barcelona està en una situació bastant turbulenta, derivada de la vaga de la canadenca. 1919, la canadenca fa que hi hagi una situació d'aturada industrial durant dos mesos. Recordeu que la Barcelona Traction Light and Power està dos mesos de vaga, i llavors això afecta el port i Tarragona tindrà un boom econòmic, també una revifada de la seva activitat, com a conseqüència dels problemes derivats de la capital, en aquest cas barcelonina. En època de Primo de Rivera comença el creixement, l'expansió, s'electrifiquen algunes de les grues, s'amplien els molls i continua aquesta activitat important, sobretot amb la definitiva estabilització, creació del moll paral·lel, que ja veurem més endavant. Tenim, per tant, el moll paral·lel, el moll de costa, el moll transversal, que ja explicarem, i el moll de llevant, que continua cap a més endavant. Ja per acabar, en aquesta imatge de lo que és el port de Tarragona en els preludis de la Guerra Civil, ens hem de remuntar a la Segona República. En època de la Segona República, que arriba el 12-14 d'abril del 31, doncs a partir de l'arribada de la República, de l'adveniment de la República i de, sobretot, la transferència del servei del port a la Generalitat de Catalunya, a partir de l'Estatut que s'otorga al setembre, el 13 de setembre del 37, exactament, doncs se transfereix el que és el servei del port i comença, en aquest cas, un pla d'obra pública, en aquest cas global, per tots els ports i totes les infraestructures de Catalunya, de la qual 14 milions de pessetes corresponen al port de Tarragona. I aquí s'amplia la construcció de moltes infraestructures, se creen dos tinglados, bueno, els tinglados venien una mica d'abans, però se pavimenta la zona del moll del Serrallo i se van ampliant altres infraestructures, de forma que tindrà un creixement i una sèrie d'elements que fa que tinguem ja una infraestructura funcional perfecta per totes les necessitats de la ciutat de Tarragona. Aquesta és la imatge que tenim prèvia a la Guerra Civil, és a dir, el 19-20 tenim tots els creixements, que fa que quan comenci la Guerra Civil aquí tindrem una infraestructura que serà estratègica per a la zona republicana i també serà un objectiu militar per als nacionalistes o els nacionals. En aquest cas tenim tota l'estructura dels tinglados que servien per emmagatzemar els productes de protegir de la intempèrie, de fors i de que no quedin dispersos per tot arreu,
tota la zona del port sigui un objectiu militar, i també associat al port tenim el que és la Campsa, també molt a prop en aquesta part de la ciutat, i tot el que són la zona de la Marina i el Serrallo Inclòs. Sean objectius militars a partir del que és el concepte de guerra total que se desenvolupa, desgraciadament, en la Guerra Civil Espanyola, en el qual, a partir d'aquest moment, tota la rereguarda serà objectiu militar, i que el que és la població civil també entesa de que dins d'aquesta guerra total no només se lluita en el front de batalla, sinó també en les zones de rereguarda, no? I se pot bombardejar les ciutats del Llevant republicanes massivament poblades com un element més d'aquesta cadena, d'aquest mecanisme de la rereguarda que permet mantenir un esforç bèl·lic, de manera que no se discrimina entre població civil i militar, i a partir d'aquest moment comença una guerra de terror que intenta desmoralitzar la població civil, que intenta col·lapsar les infraestructures, sobretot el port a partir del 38 queda totalment col·lapsada, cau molt l'activitat comercial i sobretot s'intenta afectar en la població civil. Per guanyar una guerra necessitem una sèrie d'aspectes objectivables perfectament, que és unitat ideològica, tenir armes en quantitat i regularitat, que no tinguin moltes en un moment i no tinguis després durant un any, com va passar en la zona republicana de la Guerra Civil. Tenir suports internacionals, un element que després veurem que afecta directament al Comitè de No Intervenció de Londres, un element clau també d'aquesta problemàtica per a la República, i sobretot un exèrcit disciplinat. La República va fer algo tan simpàtic com és suprimir l'exèrcit i crear un exèrcit de ciutadans, de milicians. En canvi, els franquistes tenien els africanistes, que és el millor de la República. I la República dissol l'exèrcit perquè no se fien, i la primera guerra civil és entre militars, i comença, en aquest cas, un exèrcit alternatiu, format bàsicament per anarquistes en gran part, que no obeeixen ordres, i tenim una situació bastant complicada en un primer moment. Bé, i de cas, el que farem és caminar una miqueta, ens desplacem, anirem fent un parell de parades en llocs estratègics, i si hi ha qualsevol pregunta en qualsevol moment, si sisplau, la podem fer, perquè per això estem, d'acord? Per entendre per què s'ataquen els mercants anglesos Torpenes i Estambul, hem de situar també el context internacional o com les diferents potències més vinculades a la guerra civil o més pròximes responen davant d'aquest conflicte violent. Quan comença la guerra civil, recordeu el 17-18 de juliol del 36, Europa està en una situació complicada. Recordem el 29, ha arribat el crac del 29,
que es sotmès a una part molt important de molts països d'Europa, una crisi sense precedents. És una crisi que ve dels Estats Units, de la borsa, que passa a la indústria i acaba afectant a tota Europa. Com a conseqüència és l'arribada de Hitler directament al poder. És a dir, una de les conseqüències més directes és l'ascens del feixisme italià. I perquè Mussolini havia arribat el 22, en la creació d'un estat nacional sindicalista, un estat feixista, que és el model original de feixisme internacional. Nosaltres havíem tingut el 23, la nostra versió light, diguem, edulcorada amb Primo de Rivera, el 13 de setembre del 23, i el 33 tenim a Hitler que arriba al poder. L'objectiu de Hitler és revisar el Tractat de Versalles, una política revisionista de l'estatus quo territorial, en aquest cas la ignomínia per als alemanys que va suposar el Tractat de Versalles. Es van quedar sense flota, sense colònies, amb indemnitzacions de guerra com a única culpable de la guerra en aquest dictat que va sotmetre als alemanys la situació a una hiperinflació. I, per tant, Hitler té un objectiu que és provocar una guerra. En aquest cas, arribar al Gran Reich i una política agressiva, beligerant. No dubta en ajudar ràpidament, quan comença el cop d'estat, als franquistes o als nacionalistes. No dubta en començar a enviar avions, perquè recordem que una part de l'exèrcit africanista estava en Àfrica i necessita avions per passar des de Tetuà a la zona nacional. I gràcies a l'aviació italiana i alemanya ho poden fer. Itàlia, seguint aquesta línia de l'Eix, que al moment no queda clar que vagi cap a un enfortiment de l'Eix, i després de que existia en Itàlia, doncs també ràpidament dona suport als franquistes. I Itàlia està en una fase expansionista també, en el que s'anomena el nou imperi de la Mediterrània, el nou imperialisme de la Mediterrània. Ja ha començat el 36 amb el que són les campanyes africanes i Itàlia, liderat per Mussolini com a president de govern, no? Volia en aquest cas convertir-se en potència mediterrània i expandir-se cap a Àustria, que després de l'Anschluss això seria inviable. Però sí, convertir-se en potència mediterrània. De fet, les illes eren ocupades gràcies també al suport d'Itàlia i des de les illes Balears, excepte Menorca, des de fet Mallorca i Eivissa, donaria suport, en aquest cas, al Mediterrani Occidental, que és el Taco, i també bombardejaria la ciutat del Llevant, com ho explicarem una mica més tard. Itàlia fa actes de pirateria en tota la Mediterrània, després comentàvem la conferència de Nyon, per evitar això, i fa actes de pirateria amb submarins que enfonsen tots els vaixells mercants que hi ha per aquí. I els anglesos parlaven bastant, òbviament portant a la conferència de Nyon, que després comentàvem. Itàlia dona suport i és un país feixista, afí a la ideologia dels nacionalistes. Després, Portugal, en aquest eix, diguem, més de dretes, extrema dreta, tenim el règim filofeixista d'Oliveira Salazar, que si bé no és beligerant d'entrada, sí que farà que les armes que arriben a través de, bàsicament, els homes voluntaris i armament franquista arribi a través dels ports de Portugal i travessant la permeable frontera franco-espanyola, zona nacionalista. Sense ser un país beligerant, el que farà és donar suport material a Franco a través del contrabando d'armes i d'homes a través dels ports portuguesos. L'altre bloc, si podem dir que hi haguessin blocs clars que no ho són, sí que tenim Rússia, que Rússia d'entrada va donar un suport explícit a la República, no gratuït, perquè va ser a canvi de l'or de la República, sabent que l'or de la República, una part directament Espanya, perquè situem, era la quarta potència mundial en reserves d'or. Era la quarta potència mundial en reserves d'or en aquell moment. I l'or, una part se va a França per assegurar la compra-venda d'armes i una part se va a Rússia a través dels ports del Llevant i se va a Odessa, via Odessa, per tenir els bancs russos per assegurar la compra d'armes, d'armament. Els russos no dubten en armar la República, però tenen un problema, la geopolítica, és a dir, estan lluny i han d'atravessar el Mediterrani, ¿vale? De forma que una part molt important està infectat de submarins italians que no dubten en enfonsar qualsevol mercant que passa per aigües internacionals. I els russos al final agafen molta por i aquesta tasca de portar matèries primes i armament a la República la deixaré en mans de mercants anglesos i ells seguien, o el que feien és seguir rutes bàltiques perquè no volen posar risc ni els vaixells ni les embarcacions.
¿vale? Si bé tenen l'or i amb aquest or poden vendre armes a la República, el que no volen és posar en risc les seves embarcacions. Aquest buit l'acabaré ocupant un senyor que es diu Jacob Wilmer, que és un comerciant, un contrabandista de l'època, que s'encarregarà del Rocket Runner. I així que jo ho tiro una mica més endavant. És l'adept del trencat, els bloqueig dels ports, bàsicament republicans, perquè hem de pensar una cosa, que la major part de la població republicana està en ciutats, no són especialment, estan molt poblades, l'activitat agrícola dona el que dona, en canvi els nacionalistes sí que tenen tot el blat castellà al seu servei, però les ciutats republicanes densament poblades necessiten de subministres marítims per poder mantenir-se en vida. I la potència marítima comercial i mercant de l'època és Gran Bretanya. Per això són mercants anglesos, perquè ja abans els anglesos tenien el monopoli del comerç marítim internacional. ¿Vale? I després això ho ampliem una mica. Per no trencar el fil, tenim que Rússia dona suport explícit a la República, però té un problema bàsicament de distància i d'intentar portar l'armament per rutes bàltiques i a través de França, si França vol. Si França o Gran Bretanya vol. Perquè és el fi de la qüestió. Per entendre la guerra civil i la dimensió internacional, hem d'entendre que la potència europea és Gran Bretanya. I no mundial, perquè els Estats Units li ha agafat el relleu en el context de la Primera Guerra Mundial, però sí la superpotència europea és Gran Bretanya. I França actuarà en funció del que digui el seu aliat anglès, perquè França el que no vol és un conflicte oberta amb Alemanya. Pensem que hi ha dos parts de la seva frontera ja està colindant amb països feixistes, que pot ser un tercer si guanya Franco, i el que no vol és, si, o el que li diu Gran Bretanya, si tu ajudes a la República i fa que Hitler t'ataqui, provoques una agressió de Hitler, nosaltres ens rentem les mans. Perquè la política anglesa és la d'apavaigament. Què vol dir? Cedir, comprar la pau, cedir, davant de l'expansionisme agressiu d'Alemanya, sobretot, per evitar una segona crisi, que no volen una segona guerra mundial. Tenen el trauma de la guerra mundial i davant de qualsevol possibilitat de que la guerra civil s'internacionalitzi i es divingui conflicte mundial, ells cedeixen fins al límit de lo possible, i lo possible serà l'invasió de Polònia. Però mentrestant van cedir. Pensem que en Gran Bretanya, a nivell intern, hi ha un govern conservador, primer ideat per Baldwin i després per Neville Chamberlain. És a dir, que hem d'entendre també la situació interna de l'executiu anglès, que és conservador, que és pro-franquista, en molt sentit, i que una part de l'opinió pública sí que és veritat, que la major part de l'opinió pública és pro-republicana, però qui té la majoria parlamentària és un govern conservador, que el que vol és cedir davant de Hitler per evitar una escalada violenta. Pensem que la Royal Navy és pro-franquista, clarament, i moltes vegades tenen el dilema de que quan ataquen els mercants anglesos, clar, els mercants anglesos el que tenen anglès és la bandera, perquè el capital és, moltes vegades són 2 lliures de capital anglès i 998 per muntar l'empresa són de capital grec. I diu, home, hem de posar en risc la vida de mariners anglesos de la Royal Navy per defensar vaixells que sí que són súbdits anglesos que porten són marines de mercants comercials, però que el que tenen anglès és la bandera i una cosa més. En aquest sentit, hi ha molta hostilitat des de la Royal Navy a ajudar els mercants anglesos que comercien amb la República i que estan intentant trencar el bloqueig marítim i terrestre. França, per tant, recordem que en França tenim un govern liderat per Léon Blum, que és president del govern, d'un govern front populista, és a dir, en Espanya també hi havia un govern front populista, és a dir, què vol dir? Són totes les esquerres unides contra el feixisme. El febrer del 36 en Espanya guanya un govern del front popular, que és el que no accepten els monàrquics i la dreta en general, i comença la preparació del cop d'estat, el general Emilio Mola, bàsicament, que és el que organitza, i en França hi ha un govern front populista que voldria ajudar la República. Comencen, però què passa? Que se filtren aquesta compra-venda d'armes a través de la iniciativa de Luis Jiménez de Azúa i de Pablo de Azcárate, sobretot que és l'ambaixador de la República en Gran Bretanya, i se filtren i al final s'acaba bloquejant
la venda d'armes a la República, sobretot per la pressió anglesa a que això pugui desembocar en una guerra oberta internacional. Curiosament, per iniciativa de França, se desenvolupa el concepte, el projecte de Delbos, que diu el projecte Delbos, que és el se manifestarà en els acords de la no intervenció. És iniciativa francesa, però Gran Bretanya li compra molt bé, perquè li interessa, bàsicament. Quin és aquest projecte? És a dir, França diu, si nosaltres no podem ajudar la República, perquè això pot generar una acció en cascada que porti a un conflicte violent i que ens quedem sols davant de l'agressivitat feixista, doncs si nosaltres no ho podem fer, doncs l'idea és que no ho faci ningú i que Espanya, doncs mira, se lluitin entre ells sense que cap país intervingui. Llavors, diu, si nosaltres no podem fer, que no ho faci ningú. I comencen, en aquest cas, unes negociacions que se manifesten en els acords de la no intervenció, en el famós comitè de la no intervenció de Londres, de l'agost del 36, en el qual 27 països acaben signant aquest compromís de no ingerència en la guerra civil espanyola, que quedi reclosa en Espanya, i que ningú pugui ajudar amb armes o homes a cadascun dels dos bandos. Hem de pensar una cosa, que Espanya en els principis del segle XX no té una indústria consolidada. No té indústria consolidada. I tampoc té una flota mercant poderosa. De forma que tots els bandos, per guanyar la guerra, necessiten els productes, les matèries primes i les armes de països tercers. Perquè no tenen indústria pròpia. La República tenia una indústria al País Basc, la catalana és tèxtil, entre altres, però no hi ha una indústria pròpia i necessiten de països tercers per guanyar la guerra. D'aquí la importància de lo que facin les potències europees davant del conflicte per decantar la balança cap a un dels dos bandos. En aquest cas, el comitè de no intervenció s'acaba rubricant per 27 països, de forma que cap dels dos bandos pot comprar armes a un país tercer per vies ordinàries. Això seria ideal si tothom ho complís. Quan Itàlia i Alemanya rubriquen, firmen aquest pacte de la no intervenció, sistemàticament el que estan fent és enviar la Legió Cóndor, els avions italians i tots els materials i homes. Penseu que aquí d'Itàlia arriba el Corpo di Truppe Volontari, un cos de 70.000 militars, de Portugal els Villatos, que també ajuden a Franco, i la Legió Cóndor. És a dir, que indissimuladament estan armant als franquistes i la República, en canvi, sí que té el suport de la Unió Soviètica, però està més lluny i està tenen més complicat, tot i que tenen or, però no poden accedir als mercats d'armes legals francesos i anglesos. Pensem que en Gran Bretanya hi havia un arsenal de 600.000 fusells de Mauser que podia armar l'Exèrcit Popular de la República dues vegades i no va poder accedir a aquest arsenal. Si hagués pogut accedir a aquest arsenal, és possible que la guerra s'hagués guanyat des del primer dia, perquè tenien armes, tenien homes i ganes d'aturar un cop d'estat feixista. Doncs bé, el comitè de no intervenció de l'ordre, ja per acabar, no puc per no usar de la confiança i del temps, doncs el comitè de no intervenció va ser especialment lesiu per als interessos de la República perquè li va prohibir la compra d'armes per vies legals i la va abocar al contraband d'armes, que moltes vegades envien armes de la Primera Guerra Mundial, els canons de l'arbitrage. Els canons d'arbitrage que hi ha de decoració els venen com arma de primera qualitat i esclataven al primer moment. Els van enganyar i ho van tenir molt difícil, sobretot perquè depenien del mercat rus i amb moltes dificultats. El Gran Bretanya, davant de l'atac d'italians i alemanys contra Ciutat Republicana, sí, contra vaixells i contra i tot i la mort de súbdits anglesos, Gran Bretanya mirarà cap a un altre costat. Intentarà, sí, protestar molt, però l'interessa una guerra ràpida que la guanyen els franquistes perquè saben que en Franco es podran entendre per la venda de quirites i per la diplomàcia de la lliura i per la Royal Navy, que en realitat davant de l'armada franquista no tenen res a fer. L'interessa una guerra ràpida, en canvi els republicans volen allargar la guerra perquè volen mobilitzar l'opinió pública anglesa que intenti, en aquest cas, una moció de censura o intentar que el govern anglès aborti el comitè de la no intervenció, intentant mobilitzar l'opinió pública anglesa per intentar que el govern de Chamberlain pues, acabi dins de lo que és, aquestes polítiques tan pernicioses pels interessos de la República. Es movem cap a l'altra
Senado, se vuelven de nou y allí parece una mica ya de los bombardeos, pero aquesta escena internacional es fonamental per entendre lo que passa a Tarragona i què se fa a Tarragona a partir de, sobretot, la mort del súbdit del Tom Pérez, que se fa en un funeral d'estat organitzat per la República, per intentar revertir les polítiques de la intervenció. Parlaven d'aquest context internacional on tot va. La població civil és subjecte militar dins del concepte de guerra total. Sobretot per intentar desmoralitzar la rereguarda, incidir-ho que és la moral de la rereguarda. I de fet ho van aconseguir, La guerra civil, si té algun gran recurs o per dir-ho així, és que s'inventa el concepte de guerra moderna. El que estem veient en Ucraïna, en moltes conflictes actuals, la tecnologia, no hi havia drons en aquella època, però tota la resta s'inventa. La Segona Guerra Mundial és una guerra on l'aviació té un paper clau, un rol definitiu, equitatiu a el que va ser el submarí en la Primera Guerra Mundial, com a gran innovació bèl·lica, ofensiva. I el desenvolupament de l'aviació comença, és a dir, és liderada bàsicament per Itàlia. Itàlia és la potència aeronàutica de l'època, en Centocel, en tota aquella part de prop de Roma, comencen les primeres proves d'aviació, i es dedicarà la potència aeronàutica mundial en aquell context. Després seguirà bàsicament Alemanya, però tot el que s'assaja en la Guerra Civil Espanyola serà fonamental per a l'èxit de l'Eix en una primera fase en el context de la Segona Guerra Mundial. I és un camp de proves. Aquí els alemanys venen a provar armament, a provar tàctiques de bombardeig, de bombardejar població civil i bombardejar mercants, i es deu un camp de proves fonamental. Des del 37 tenim que la població civil serà bombardejada. Els primers bombardejos, que ja s'expliquen en altres rutes, comencen bàsicament a través de vaixells, de creuers de guerra italians. Italians, en el cas de Barcelona, i també nacionalistes aquí en Espanya. De forma que el 14 d'abril del 37 tenim el bombardeig per creuers de guerra nacionalistes, el Balears i el Canàries, a 3 milles de la costa, comença a bombardejar la ciutat. En aquest cas no és per aire, sinó que és per mar, i a 3 milles llancen, si no m'equivoco, entre 25-30 bombes que van cap a la ciutat, tot i que algunes cauen també en aquesta zona del port. No es detecten danys importants, sí que hi ha metralla documentada en alguns estinglados, alguns efectes de la metralla també que afecten alguns vagons de ferrocarril, i poca cosa més, sí que hi ha un testimoni que parla de la mort d'un adolescent per aquest primer bombardeig, 14 d'abril del 37, i com a dada potser més curiosa, doncs hi ha testimonis que parlen que algunes bombes cauen dins de la bocana del port i que hi havia un munt de peixos sudant, i algú diu, bueno, avui tenim pesca gratis perquè gent sortia a veure què havia passat i veiem que hi havia un munt de peixos allà i, bueno, avui no cal sortir ni a pescar perquè els tenim aquí a la bocana. Jo repiqué, explicava que molta gent empujava els terrats per veure què estaven fent i com bombardejaven, perquè no tenien la percepció de que fos tan lesiu, tan perjudicial, tan terrorífic com ho serà després. Aquests bombardejos, que primer són incipients a nivell marítim, s'estandarditzen a partir de l'aviació italiana i alemanya, que, com dèiem, ocupa Mallorca,
conquesta Mallorca e Ibiza, i des de Pollença s'estableix una base aèria en la qual comencen a bombardejar sistemàticament tot el litoral republicà des d'una punta, des de Portbou fins a la zona sud, fins a la zona del llevant republicà. Són bàsicament dos tipus d'avions, són els Savoia, no sé si tinc aquí, si no, aquí no ho he dit, però tenim material multimèdia per poder, ja que som dos, pues podem ensenyar. Són avions Savoia italians, el CC-79 i el CC-81, però el 79 són els que venen aquí a Tarragona. En el primer moment, en el cas del Torpenes, ja ho explicarem, i bombardeixen a molta alçada. 3.000 metres d'alçada, venen, bombardeixen i giren cua i se'n van. I si surten els caces republicans des d'a prop, d'un aeròdrom que hi havia aquí a la zona de la Pineda o Reus, el que fan és tirar les bombes i se'n van. Aquesta és una imatge molt coneguda d'una publicació que es diu Catalunya, italiana, i que tenim fotos des dels mateixos avions. És a dir, que ja passen fotos, són des dels mateixos avions, per documentar també l'efectivitat dels atacs, que una vegada tornats a la seva base, d'explicar i justificar la seva feina i veure l'eficàcia i si han de calibrar algunes qüestions. Els Savoies són bombarders de molta alçada. Sí que és veritat que les bombes al caure feien un petit gest al sortir de l'avió i a vegades l'efectivitat era menor, però moltes bombes cauen en la part mitjana de la ciutat, la major part de bombes cauen en la part mitjana, és a dir que si són bons efectius no ho són, i pensem que és més per les polítiques de terror. En canvi els Heinkels són avions que bombardeja, són hidroavions, són els famosos Isidros o Sabatetas, són aquests hidroavions que fan tàctiques diferents, volen a molt alta alçada, després fiquen els motors a ralentir, baixen en picat en silenci perquè no siguin escoltats, i una vegada estan a baixa alçada el que fan és descarregar les seves bombes amb molta major precisió i molta major efectivitat. També hi ha més risc perquè clar, han de remuntar, en aquest cas el vol, donant gas a fons, i moltes vegades això genera problemes de que s'estimben directament. Al final de la guerra hi ha més pèrdues de Heinkels que no de Savoies, dels Savoies italians. El Savoia italià, el Savoia Marchetti, un avió per curses de velocitat. Estava pensat per curses de velocitat que després, a un avió civil, que adapten a un avió de guerra, com a bombarders, però estava pensat per ser una cursa, un avió de velocitat. Els bombardejos, a partir del 37, comencen a ser massius i sistemàtics en la ciutat i el port. Pensem de que, en aquest cas, se van llançar més de 6.000 bombes i van morir 141 persones. El port de Tarragona té, a partir de l'agost, se documenta el primer bombardeig aquí a la zona del port, i un dels més importants és el del 5 de novembre del 38, en el qual va morir bastanta gent. I sobretot a finals del 38 tenim l'atac a la Camsa. La Camsa acaba esclatant el 30 de desembre del 38, estava molt a prop. Aquí veiem el núvol de fum de la Camsa, en aquest cas, i com va quedar la Camsa, de publicacions italianes, en aquest cas. I veiem aquest núvol de fum, sembla una bomba nuclear, que posa en manifest que tota aquesta infraestructura portuària és un objectiu estratègic, com deia, pels mercants, per intentar ofegar la república amb matèries primes i per trets militars, i sobretot pels hidrocarburs, un dels dipòsits d'hidrocarburs més importants de la república. Estem parlant de 18 milions de litres de benzina que se calen foc en aquesta mega explosió. En aquest cas va ser un Heinkel, i una explosió a la 1:30 del migdia. Vale? Sembla que darrere es veu el dipòsit de la Camsa. I, òbviament, el que no s'escapa de l'atac són els tinglados del port. Els tinglados són quatre tinglados. De fet, aquest és el que tinc a la meva esquerra, és el tinglado número 4, que és l'últim, i aquest és el magatzem del refugi, que és on avui en dia està el Museu del Port. Va quedar totalment delmat, en aquest cas, i afectat. Els altres igualment, per això no hem fet més imatges, i van haver de ser reconstruïts en la postguerra, perquè va quedar el port molt, molt danyat en el que són grues i sobretot aquests magatzems i aquestes infraestructures del port. I un element, ja per tancar una mica la fase de bombardejos,
Els bombardejos comencen, com deia, el 37, duren tota la guerra fins al 15 de gener del 39, encara se bombardeja al final de la guerra, encara estan bombardejant la ciutat, perquè és aquesta política de terror, i en el que correspon a l'atac als dos mercants anglesos, que és potser una mica al centre de la visita, hem de destacar que mercants anglesos venien molts i eren recurrents al llarg de tota la Guerra Civil, però van haver, en aquest cas, dos mercants que tenen un protagonisme especial, que són el Torpenes i l'Stanway. El Torpenes és un mercant anglès d'uns 100 metres d'eslora que ve de Immingham i que està aquí al gener del 38 i que s'ha atacat el 20 de gener del 1938. En canvi, l'Stanwell és atacat una mica més tard, el 15 de març del 38. Tenim aquest període entre el gener i el març, que és on es concentra, bàsicament, la part més important d'aquesta visita. Finals del 37, principis del 38, la situació en la qual ens trobem és la d'una ofensiva republicana. En aquest mapa, d'època, que l'he volgut triar per això, perquè és d'una revista americana, doncs a finals del 37 la República ha iniciat l'ofensiva de Teol. És a dir, hi ha una ofensiva republicana, tenen armes, que han arribat armes a través de França, poden tenir l'iniciativa i plantar caies nacionalistes, i una ofensiva en ple hivern del 37, un hivern fredíssim, que va ser realment molt dur per als militars en aquella època, doncs hi ha una ofensiva que recupera la ciutat de Teol. Paral·lelament, en Gran Bretanya hi ha una ofensiva diplomàtica, bàsicament en el Parlament. Tenim que el líder de l'oposició laborista, els laboristes, perquè ens entenguem, són els socialistes de l'època en Gran Bretanya, són els socialistes. En l'oposició estan els liberals, de Sinclair, i després els laboristes, que líder és Attlee. Attlee és el líder dels laboristes, havia estat en la zona republicana i una ofensiva diplomàtica, i la República, en contra de veure que la guerra està perduda, el que estan intentant és revertir aquesta situació, i una ofensiva en tots els sentits, diplomàtica, militar, en aquest cas, que se manifesta en la campanya de Teol. És curiós perquè, després de cada passo, aquesta revista de premsa, per il·lustrar com és Espanya i on està Tarragona, perquè diu, no, ara la campanya comença, en aquest cas, nacionalista, per intentar tallar el que és la zona republicana en dos, el que és la zona de Catalunya i la bossa del Llevant. Doncs l'ofensiva nacionalista seria a través de Tarragona, i per saber on està Tarragona, diu en Tarragona, home of yellow and green chartreuse, perquè la opinió pública americana sàpiga on està Tarragona. El coneixien bàsicament per Chartres groc i vermell, i verd. En aquest cas sembla ser que és més famosa que per altres qüestions. I aquí es veu perfectament com, a partir del col·lapse del front d'Aragó, aquesta ofensiva a la República no li va anar bé, perquè els nacionalistes recuperen Teol, el que faran és una ofensiva massiva, i acabaran tallant en dos la zona republicana, la zona de Catalunya queda aïllada, i la zona i la bossa de... I això se produeix a la primavera. Però el 20 de gener estem en plena ofensiva de Teol, encara tenim en el govern conservador anglès el ministre d'Exteriors, que és Anthony Eden, del Foreign Office, i aquest senyor sí que dins del govern conservador, el primer ministre del Foreign Office, el que volia és una línia dura per ficar límit a, bàsicament, Itàlia, que no faci el que li doni la gana, i dins del govern conservador és el que era més estricte amb les agressions racistes aquí en Espanya. I aquest senyor acabarà dimitint al febrer, però de moment tenim una ofensiva que se manifesta també, en el cas del Torpenes, una presència de diputats laboristes en Tarragona, bueno, en la zona republicana, i que és un dels elements transcendentals d'aquests fets. En aquella època, ja venia de la Primera Guerra Mundial, s'havia inventat el turisme de guerra, que consistia en convidar a gent de tot el món, d'importants, persones importants i d'altres països, perquè coneguessin què està passant, en aquest cas, en la zona republicana, parlant d'Espanya, i també dels nacionalistes, però en el cas de la República,
perquè coneguessin com s'està organitzant la guerra, com tracten els presoners de guerra, com tracten el patrimoni, com tracten els nens, que és un element capdalt en la propaganda d'època. I una vegada es tracten molt bé, molt bé, van al Rolls Royce, van al Majestic, van als millors hotels i restaurants de la República, els hi paguen tot, això sí, amb l'acord implícit de que quan tornin, que expliquin el que han vist. No cal dir res, que expliquin el que han vist i facin campanya en els, bàsicament l'opinió pública i en els trade unions anglesos per intentar conscienciar l'opinió pública de que el que passa en Espanya és la democràcia contra el feixisme i que puguin intentar canviar les polítiques angleses. I casualment, en aquests moments, en la segona quinzena del mes de gener, havia vingut una segona delegació laborista dirigida per un senyor que es deia William Alderman Dobby, que estan a Madrid el 20 de gener, que és quan ataquen el Torpenes, s'entreien que han mort 7 súbdits anglesos, 7 mariners anglesos, de forma que el dia 20 estan a Madrid, estan en la ràdio, la Voz de l'Espanya Republicana, el dia 21 van a València, però s'entreien que han mort súbdits anglesos, i en aquests dos dies, del 20 al 22, s'organitzen uns funerals d'estat, continuen, no van a València, continuen una mica, van fins a Benicarló, fan nit en Benicarló, s'escapen d'un bombardeig perquè els anaven perseguint, és a dir, sabien que estaven aquí, franquistes ho sabien tot, es van bombardejant en Madrid, en València, continuen cap a Benicarló, i els funerals d'aquests mariners anglesos, de les 7 víctimes del Torpenes, doncs se demora un dia, en aquest cas, perquè puguin venir aquesta comitiva anglesa. I la República porta tot el millor de la República, que són cineastes comunistes anglesos, un senyor que es deia Ivor Montagu, un cineasta anglès que comunista, que després treballava en Hitchcock, però veia una miqueta al nivell de qualitat d'aquesta empresa que es diu la Progressive Film Institute, i un senyor que es deia Torold Dickinson, venen aquí i comencen a prendre imatges d'aquests funerals que després s'anien repartint bàsicament en mítings anglesos i a nivell mundial. I d'aquests funerals tenim un lot de documentació excepcional que després explicarem, i de cas, amb la presència d'aquests diputats laboristes, en aquest cas, per l'explosió del Torpenes. Després, si de cas ho expliquem, anem de nou a les escales reials i farem un parell d'aturades. A les escales reials explicarem el Torpenes d'una forma monogràfica i a la mitja lluna expliquem el Stanwell també amb molta calma perquè necessita una mica de temps. D'acord? Des d'Immingham, amb 34 tripulants, la majoria de Grimsby, que era aquest vaixell, i van arribar el 14 de gener, van atracar i van començar a descarregar totes aquestes tonelades de carbó cap a Tarragona. A les 8:30 del matí del dia 20 de gener estaven descarregant i les ordres que tenien era que quan sonessin les sirenes, que anunciessin un atac aeri, el que havien de fer era baixar de vaixell i córrer cap al refugi que estaria situat més o menys d'aquí darrere. D'acord? Per tant, estan descarregant carbó, sonen les sirenes, baixen corrents del vaixell i comencen a córrer pel moll. Problema, que les bombes no van caure al vaixell i van caure al moll. Amb la qual cosa, els primers que van aconseguir sortir van ser els que van acabar morint. Van morir 7 persones, 7 mariners anglesos i 3 estibadors al port, que també ajudaven en les tasques de càrrega i en aquest cas de descàrrega. 4 d'ells els van trobar, val? Però el capità descriu que van quedar irreconeixibles, els van caure les bombes a sobre, estaven irreconeixibles, els va haver d'identificar per les sabates, tot el que quedava que permetia reconèixer aquests 4 mariners. 3 més van caure al mar. Van estar buscant-nos tot el dia, però no els van trobar. Van anar sortint cap a finals de mes, cada setmana,
anaven apareixent a la bocana i llavors anaven sent enterrats directament amb els seus companys al cementiri dels Grans. Només insistir que aquesta imatge és la imatge de l'atac. No és una il·lustració per escenificar un atac sobre qualsevol mercat, és la imatge del Savoia que està fent fotografia de les 25 bombes que han caigut en la zona del port i que una d'elles, com es pot veure en el molt paral·lel amb aquest núvol de fum, és la que va causar la mort, és la imatge en directe de l'atac, en aquest cas del Savoia, que va matar els 7 mariners anglesos i 3 estibadors. És la del 20 de gener a les 8:27 del matí, exactament. Aquí tenim els avions responsables. Jo us explicaré una miqueta algunes històries, no? No, on és? Us parlaré de dos d'aquests mariners que van morir. Un va ser el senyor Welsh, que era també de Grimsby, i que deixava, com aquí podeu veure, 8 criatures i la més gran tenia 15 anys. Val? Expliquen que portava ja uns quants dies, unes quantes setmanes sense feina i per tant el que va fer va ser embarcar-se, no? Anar fins a Immingham, des de Grimsby a Immingham, i buscar un mercant on poder-se embarcar. Cal pensar que el que es pagaven per vindre a fer aquest blockade runner, per trencar aquest bloqueig que feien els nacionalistes als ports del Llevant republicà, eren moltes lliures. El que feien era pagar la tarifa normal fins que arribaven a 24 hores de distància d'Espanya. A partir de llavors els duplicaven cobraven un 200% més fins 24 hores després de sortir d'Espanya. Eren molts diners. I bueno, hi havia molta crisi, hi havia molt d'atur i per tant, tot i que sabien que era perillós, molts s'embarcaven. Doncs, de fet, en la mateixa notícia que us passaré, hi ha aquí una petita que diu, bueno, petita no, que és el titular, que diu la dona, l'acció d'una dona salva el seu marit. El seu marit volia embarcar-se al Torpens i ella no ho veia clar. Diu que els diners, tenir molts diners si no els pots gastar, doncs no serveix de res. I el que va fer va ser canviar-li l'hora del despertador. Ell s'havia d'aixecar a les 6 per ser a les 9 a un ferri que el portés fins a Immingham i ella li va posar el despertador a les 9, amb la qual cosa no va arribar i es va salvar així de la mort. Aquí també tenim el capità, aquest era el capità Roberts, el capità del Torpens. I l'altre cas és el de... una altra cosa. La família, un fill del Welsh, va vindre a mitjans cap al 1992, si no m'equivoco, a Tarragona, buscant la tomba del seu pare. El van enviar, va ser el 81, el 92 la va trobar, el 81 el van enviar al cementiri catòlic i li van ensenyar una fossa comú i es va quedar molt decepcionat perquè només diu que només hi havia creus rovellades i estava tot en molt mal estat. Després, cap al 92, si no m'equivoco, va arribar, va tornar i va localitzar realment la tomba del seu pare, el cementiri dels Jans, i van poder posar una placa commemorativa en honor d'ell. I un dels altres casos va ser el de George Sidney Mock, que aquest el que va fer va ser acompanyar. També s'havia quedat sense feina, tenia un amic que es volia embarcar en algun mercant, no sabien en quin, però bueno, anaven al port i el que millor els oferís. I van marxar tots dos, van anar a veure quin mercant els volia i van acabar al Torpens. I també van ser els dos que van morir de manera immediata. Ell deixa dues criatures i el més petit va descobrir com havia mort el seu pare quan al cap de força dos anys un diari de la ciutat de Grimsby va fer com una espècie de reconeixement als mariners que havien mort durant la guerra de la seva ciutat i va descobrir d'aquesta manera com s'havia mort el seu pare. Sembla ser que no li havien explicat o ho havien fet d'una manera molt, molt vaga. De fet, hem contactat amb de la família Mock amb la dona d'un dels nets
perquè la mare, una de les filles, hi havia... No, la dona d'un dels fills estava, té problemes de salut mental i en aquest cas una de les filles hem pogut contactar de lo que és la dona del MOC. I després amb un nebot del Declerc. El Declerc té un jove de 17 anys que és el primer mort. I el primer cada que s'embarca en un mercant, pues és el primer que rep les bombes, el jove de Declerc. Tenia 17 anyets i el capità, quan veu que el Declerc li va, sàpiga molt greu perquè era el més jove de tots. I de fet, ell es volia embarcar, la seva mare no. Ell treballava, va estar treballant en un pàrquing d'un cine fins al dia anterior, perquè van embarcar per el dia de Nadal, i la mare no volia, i el que sí, i al final va ser un dels que primer va morir. No? I hem pogut arribar fins al nebot, i tenim alguna documentació familiar en aquest sentit. Ara, si de cas, tornem al Torpenès per parlar de lo que és aquesta delegació laborista anglesa, que lo que fa és venir a Espanya, convidats per la República, per Pablo de Alcaete, bàsicament, i que els tenim perfectament identificats. El més important és aquest senyor, que és William Alderman Dobie, que és el líder de la delegació laborista anglesa, i tenim a Fletcher, Whiteley, bueno, Whiteley és aquest d'aquí, tenim Hamilton, Griffiths, Henderson, Milner, i el mateix Dobie, i Fletcher, ja ho he dit també. Bé, aquesta delegació, en aquest cas, estan en zona republicana, fan campanya en Espanya ja, a favor de la República, i venen al final a, aquí a la ciutat de Tarragona perquè s'organitzen aquests funerals d'estat. La guerra civil també és una guerra mediàtica, a vegades de confusió d'informació, però també és una guerra mediàtica, de forma que aquí venen pues, cineastes per, en aquest cas, recollir tots aquests funerals que s'organitzen a la ciutat de Tarragona. Aquesta foto és una imatge de les autoritats polítiques més importants de la República aquí a Tarragona en aquella època, de forma que tenim ministres de la República. Si m'aguantes, quasi que anem dient una mica qui és qui. Aquí tenim Manuel Campanyà, que és vicesecretari de la Marina Mercant, representa la República. Aquest senyor d'aquí, que és poqueta cosa, és Valentín Fuentes, va ser alfet de la Marina Republicana, un senyor molt important aragonès, importantíssim. Tenim el vicecònsul, senyor Ignasi Navarro Borràs, que és el que tenia les claus dels Jans i és el que representa el consulat anglès aquí a Tarragona, vicecònsul de la Gran Bretanya aquí a la ciutat de Tarragona i organitza també els funerals. Tenim tota la delegació laborista, tenim l'alcalde de Tarragona, el senyor Francesc Conde Mayol, aquí darrere, una miqueta en segon pla, tenim el capità del Torpenes, Edward Roberts, i aquí tenim Enrique Pérez Barràs, capità de Carabiners i gendre de Francesc Macià. Va estar en tots els temes dels fets d'octubre del 34, en totes les trifulques de la sede també, del 3 d'octubre, i com a capità de Carabiners aquí. Aquesta és la comitiva que dirigeix, que presideix, millor dit, aquests funerals massius, en aquest cas, que comencen on estaven els cossos, l'Hospital General de les Comarques, si no ho passen, si cas, a l'Hospital General de les Comarques Tarragonines, que és l'Hospital de Santa Tecla actual. Aquí veiem dos de les carrosses, són dos carrosses que paga l'Ajuntament, ho tenim ben documentat, i que estaven, en aquest cas, preparades, engalanades, perquè cada carrossa portés dos sarcòfags. Recordem que són 100 morts, però només tenen 4 cadàvers, 3 han desaparegut i no es localitzen ni que els busquin tot el dia, i estaven decorades amb les banderes catalana, republicana i la Union Jack, la bandera anglesa. I les flors estaven també mimetitzades en aquest cas amb els colors d'aquestes banderes. Són dos carrosses i aquesta comitiva comença des de lo que és la Rambla Vella actual, l'Hospital General de les Comarques Tarragonines, l'Hospital de Santa Tecla, i seguirà per, si de cas anem veiem com pugen. Clar, és que aquestes imatges eren inèdites, no les coneixíem, i és material de lo millor. Aquí venen dos fotògrafs, que és Lluís Vidal i Lluís Torrents, a banda de cineastes, i hem pogut documentar tot el periple, tot aquest recorregut, en imatges en moviment, que si de cas la Txell us ensenya, veiem fotogrames d'aquests murals d'època que s'exposaran després en mítings anglesos, i fotografies d'altíssima qualitat. Aquí quan pugen els sarcòfags de la Capilla Ardent, que estan a l'hospital, en una de les carrosses, i la comitiva, doncs, presidida per aquesta delegació i totes les autoritats, darrere de les carrosses segueix per la Rambla Vella, gira cap a l'esquerra, cap a el que és el passeig de Sant Antoni, ¿vale? Segueix cap a dalt, aquí veiem com gira, aquí tenim la benzinera, el garatge Penedès, i gira aquí l'Hospital de Santa Clara, que ja s'havia cremat al principi de tot, i giren cap a lo que seria l'avenida Pablo Iglesias, el que és
el passeig de Sant Antoni, bé, un cos d'infanteria de Marina per fer els honors militars, també, és a dir, el desplegament de recursos, venen de Barcelona, exprofesso, i de fet, aquestes imatges les van documentar per això, perquè un militar que havia de venir també amb aquest cos d'infanteria no va poder venir al final, el van destacar en un altre lloc, i escriu a la seva mare una carta que li diu: "Ves al cine, perquè m'han dit que els companys que han anat a Tarragona doncs han vist a gent filmant i que estan prenent imatges que després se projectaran en alguna pel·lícula, i ves al cine perquè veus el que ha passat a Tarragona, que hi ha hagut uns funerals massius, on tota la població s'aboca als carrers." I a partir d'aquesta idea, diu, bueno, és possible que s'hagin conservat o no, doncs tirant del fil hem trobat les imatges, i hem trobat fotos, hem trobat molta documentació de lo que està passant en la ciutat de Tarragona. Veiem aquí una altra imatge, les carrosses, la companyia d'incendia, el portal de Sant Antoni, és confusible. Perfectament, allà se planten i fan els honors militars. Aquí veiem la tripulació, bueno, però aquestes són les autoritats, els anglesos, el senyor Joaquim Fort, que també va ser delegat de la Generalitat, tenim els laboristes i també tenim la tripulació, els que surten il·lesos. Pensem que entre morts i ferits, gairebé la meitat de la tripulació és afectada, eh? I aquí són els que queden il·lesos. Aquesta, des de després del patxet de Sant Antoni, ja que continuen en petit comitè els que poden entrar fins al recinte dels Jans, i són els mateixos companys, els mariners que han sortit de tot i de lesos, que els porten els quatre sarcofags dins de la cripta B dels Jans. Els Jans és un cementiri protestant que està en el passeig Rafael de Casanova, i que els fiquen en la cripta B, aquesta d'aquí, vale? Veiem com entren un dels sarcòfags en la cripta D, i aquí el capità Roberts, que com a capità i també amb les atribucions que té, pot fer, fa totes les cerimònies rituals del lo que es diu el ritus protestant, Bíblia en mà, i llegeix passatges de la Bíblia, i veiem una imatge de l'interior, en aquest cas amb les autoritats, i el capità Roberts dirigint aquesta cerimònia fúnebre. Tenim el senyor Ignasi de Navarro Borràs, ho ha documentat la seva neta, diu que fa mia l'avi Ignasi, no? I una vegada la cripta ve dels Jans, veiem aquí a l'esquerra el sarcòfag d'un dels cossos, i ja fan les últimes cerimònies fúnebres ja en petit comitè, d'una manera molt més recollida i més solemne. Aquest cementiri existia? Sí, el cementiri dels Jans és de... A veure, el primer és del segle XVIII, perquè se documenta la zona de la Pedrera del Port, perquè com queda afectada per la Pedrera del Port, en 1849 compren un terreny en el que és el passeig de Rafael de Casanova, que de fet l'acaben venent per 6.000 euros, una part molt important, 6 pessetes, però 6.000 pessetes de l'època, a principis del segle XX, i queda reduït a una part molt petita, però avui dia existeix, és un recinte de la corona anglesa, del 1849, i estava en funcionament, sí, sí, perquè fins al 92 està en funcionament. I aquí veiem un sarcòfag que estava pensada per si que fos fàcil accedir a ell, per si la família volia repatriar els cossos. Per això es deixen aquí, tot i que des dels 160 els van passar a la cripta i els canvia de destinació. I aquí veiem l'última de les cerimònies. I la virtut d'aquest fet és que tenim tot aquest material que hi ha inèdit. I que la pregunta és per què se fa? Perquè intenten fer una campanya mediàtica que en un context d'ofensiva bèl·lica i diplomàtica pugui revertir el comitè de no intervenció de nou, perquè arribi a Gran Bretanya i pugui inserir en l'opinió pública anglesa i intentar acabar amb el comitè de no intervenció de Londres. Vale? Això és el cas del Torfenes, si hi ha alguna cosa més, que és una part de la informació més important. En el cas d'Estambul seria diferent, i si cas ho explicarem a l'altre punt i acabaré la visita en un quart d'hora, no crec que s'allargui més. En el cas de l'Estambul és diferent, perquè entre el Torfenes i l'Estambul, què tenim? Té una situació diferent. S'ha col·lapsat el front d'Aragó. En el front d'Aragó s'ha col·lapsat. I què passa? Que la República està en una situació de reestructuració, perquè hi ha hagut un col·lapse, però tenen ganes de continuar lluitant, tenen armes, que han arribat armes, a través de la frontera francesa, armes russes, i amb aquestes armes i una reorganització podem plantar cara i continuar l'esforç bèl·lic. L'objectiu de Gran Bretanya quin era? Deixava fer als anglesos, perdó, als italians i als alemanys, amb l'esperança que Itàlia basculés cap a les democràcies occidentals i no cap a l'eix. És que això ja va passar en un context similar.
en la Primera Guerra Mundial, Itàlia primer està en la Triple Aliança i deriva cap a la Triple Entesa. I el que vol fer Gran Bretanya és no enfadar massa Hitler, a Mussolini, perdó, i ni ficar-li massa línies vermelles perquè no sigui que s'enfadi i se'n vagi cap a Alemanya. I vol intentar seduir, bàsicament, a Itàlia cap a les democràcies occidentals. No s'aconseguirà. Al final, Hitler, però Mussolini, després de l'Anschluss, que és la incorporació d'Àustria, el que fa és tirar cap al Mediterrani, enfortir l'Eix, fins i tot, i la política anglesa va ser bastant innocent en aquest sentit. La guerra estava servida i, això sí, va deixar fer que italians i alemanys castiguessin sistemàticament la població republicana i guanyés Franco. És a dir, la guerra se guanya també pel context internacional, per l'acció de Gran Bretanya o la inhibició de Gran Bretanya per aturar la ingerència italiana i alemanya. Bé, el context de l'Istanbul seria diferent perquè hi ha hagut el col·lapse del front d'Aragó i ja estem en una ofensiva, és a dir, a mesura que l'ofensiva republicana se desmorona, intensifiquen els atacs, també per intentar matxacar la rellaguarda republicana en paral·lel a les derrotes terrestres. Hi ha una ofensiva major i se bombardeixen massivament els ports del llevant republicà. ¿Vale? Anem cap a la victoriana, estem, penso jo, que tranquils, per què no? Si no volem fer un torpedes. I allà acabem la visita en un quart d'hora, no sé què passa. I com si no anava entrant gent, doncs més o menys se mantenia en bon estat. Franco no li agradava. No va fer res. Perquè hi havia protestants i el nacionalcatolicisme, però en aquí no va actuar, tot i que hi ha ordre de carregar-se la simbologia maçònica. Bueno, es va deixar allà en estambar. Sí, va quedar, perquè com és un tema recòndit de que no, sí, com no s'enterraven cada dia. Estava amagat. Sí, marginal. Sí. Va quedar... Era de matoll, de vegetació, ara ho van, no fa massa, potser el van sí, amagar. Sí, fa 3 anys. Aquest, de significau, però vaja. Però sí que sabem que... No, estan deixats. Sí, mentira, estan... Sobretot la simbologia maçònica, el contra els maçons té una obsessió. Perquè sembla ser que no el van deixar entrar a la maçoneria abans. Però bé, molt interessant, eh? Sí? Sí. Potser, hauràs de simplificar una mica, però bueno. Sí, bueno, però... Així ja tenen... A la gent, molta gent no té tanta... Per calcular una mica el temps, intentarem després preguntar si hi hagués alguna pregunta també. Abans d'explicar l'atac al Stanwell, que és el segon dels grans mercants, més gran fins i tot que el Torpenes, en extensió, també en aquest molt paral·lel, recordem que aquest molt paral·lel és del 1890, 50 metres, i estava pensat per descarregar carbó i productes una mica granel, perquè en el transversal molt dedicat a productes més perillosos, explosius, el que és el moll de Reus, si no m'equivoco, que és l'altre, està aquí darrere, no? On estava el Ciutat de Mahó, quan és un vaixell que... Ciutat de Mahó, un vaixell presós, i de cas després podem dir alguna pincel, no? Li van atacar 25 vegades, mentre estava al port de Tarragona, 25 vegades, al llarg de la Guerra Civil, i va ser enfonsat en Barcelona al final. Bé, després ja parlem una mica, si de cas, del transversal, que és un molt, molt interessant, però abans d'explicar el periple de l'Istanbul, aquí a Tarragona i més enllà, cal parlar d'aquestes companyies que es dedicaven a això, a comerciar amb la República, tot i el perill que hi havia un perill evidentíssim per a tripulacions sí, i vaixells. Aquest senyor es diu Jack Albert Bilmer, la imatge, no he pogut trobar una imatge de major qualitat, i va ser el gran armador republicà per intentar mantenir en vida les ciutats. Les ciutats i sobretot la rellaguarda. La República va intentar crear o va crear companyies comercials per poder subministrar de pertrets a la República. La Mid-Atlantic, per exemple, la France Navigation, la Beònica,
la Dilwyn, diferents empreses, però cap d'elles podia competir amb l'empresa d'aquest senyor, que és la Stanhope Company. Aquest senyor va començar, en aquest cas, amb dos mercants. El 1934 monta una empresa, que és la Vilmel Company, amb dos mercants que feien tasques de cabotatge i que es va especialitzar en subministrar productes a Gran Bretanya de porta a porta i productes i mercaderies que ningú volia portar. I comença la seva expansió, tot i fer de tot, perquè va intentar tenir èxit amb la restauració, no va tenir èxit, va intentar ser també cantant i tampoc va tenir èxit, però li va veure la finestra d'oportunitat en la Guerra Civil Espanyola. Quan ningú volia comerciar la República, i recordeu que Gran Bretanya és la gran flota comercial d'Europa, quan ningú volia fer-lo, pel perill de bombardejos de mercants, aquest senyor no té problemes i comença, en aquest cas, la seva expansió, comprant vaixells, i l'operativa era molt bàsica, bastant intel·ligent. Comprava vaixells antics, que moltes vegades feien només un viatge, i una vegada a destí els venia. Els comprava i els venia i feien només un viatge. I la ruta bàsicament és via, pues bueno, de ports de Gran Bretanya, Imigam, per exemple, o Newport, que és d'on ve l'Stanwell, ¿vale? En Gibraltar pujava un observador del Comitè de Control de la No Intervenció, perquè des dels acords de la No Intervenció havia de pujar un observador per vigilar que no passés res, que no hi hagués contrabando en les càrregues. Se li podien portar aliments, però no armes, ¿vale? I això era legal, portar aliments. I pujava un observador del Comitè de No Intervenció, li ficaven una bandera que és puntiaguda amb dos boletes vermelles, i després ja seguia ruta passant l'estret franquista fins als ports del Llevant. Una vegada arribat descarregava, doncs seguia ruta a Marsella, normalment, i allà la tripulació era embarcada i repatriada per terra, via Marsella. Els russos, a partir de les tasques de pillateig que fan els italians i els submarins italians, tot i la conferència de Nyon, què fan? Com a màxim porten productes a Oran, al nord d'Àfrica, a la zona francesa, a protectorat francès, i allí ja Vilmer s'encarrega de traslladar les càrregues en vaixells de la Stanhope Company i portar-los a ports del Llevant. Els russos no s'atrevien, però ell sí que ho fa. I moltes vegades fa aquesta fase final de traslladar productes del nord d'Àfrica a la zona del Llevant. Aquest senyor comença amb dos mercants de la Guerra Civil. El 34 monta la companyia, té dos mercants. Acaba la guerra en 37. En 37 mercants. Se va fer d'or, és el Juan Marc de la zona republicana. Se va fer d'or. I amb una flota bastant antiga. La mitjana són 25 anys de mitjana de la flota. Són vaixells antics, però que en aquest cas estan associats també al risc. És a dir, no el mateix que bombardegen un vaixell nou que un de 25 anys o 30 anys. També l'assegurança és menor, i en cas de pèrdua pues, no perds tant. I moltes vegades eren transaccions d'un viatge, un viatge d'anada i tornada. I les tripulacions se canviaven moltíssim. Vale? I aquí tenim una miqueta. Tots els vaixells del Vilmer comencen per Stanhope, Stanbrook, Stanline, Stanwell, i podien dir fins a més de 30. Vale? Doncs també comerciava, en aquell context, no ho he dit, bèl·lic, estan en guerra Rússia i, perdó, Japó i la Xina. I aquests senyors, vaixells més nous, estan comerciant amb la Xina, intentant trencar el bloqueig marítim. És el que s'anomena els blocker runners. Se li pot criticar perquè va fer d'or. De fet, també ho tenien bastant, el negoci era bastant evident per una qüestió, perquè cobraven quan la càrrega estava ja en el vaixell. La càrrega en el vaixell ja cobraven el transport quan s'havia carregat. Normalment, fins que no se descarregava a port, no se pagava. I en Marsella pagaven a la tripulació. Però aquest senyor ho tenia cobrat ja quan la càrrega estava dins del vaixell i que no ho portés ja ho tenia cobrat. Així tot, no va fer trampes a la República i fins i tot l'últim dels mercants que va poder evacuar població republicana, l'Stanbrook, era de la companyia del Vilmer. Va ajudar també a l'exili republicà al nord d'Àfrica. És a dir, que sí que es va enriquir, però també va ser l'últim recurs de la República per mantenir-se en vida
i fins i tot exiliar gent a partir del col·lapse del front de Madrid, o de Madrid pel cop de Segismundo Casado, pel col·lapse del front de la capital, i va poder exiliar, en aquest cas, personal. Ara parlem de les Tangwell, si voleu. Aquesta és la bandera de la companyia de Jack Albert Wilmer. Doncs les Tangwell, aquest mercant d'aquí, va arribar va passar el pa de Newport el 18 de febrer i va arribar a Tarragona el 27 de febrer. Fins al 15 de març no és quan el bombardegen, quan el toquen, perquè el capità es queixa que des que estan aquí l'han atacat més de 3 vegades. O sigui, els bombardejos són constants. I hem de pensar que era l'únic vaixell que quedava al port en aquells moments, a banda del Ciutat de Mahó, que era el vaixell presó del moll transversal. En aquest cas ho fan els hidroavions, que teniu la imatge, i són les 4 i mitja de la matinada aproximadament. En aquesta imatge és de 12 hores abans. 12 hores abans ja havien bombardejat el port, a les 4 i mitja més o menys de la tarda del dia abans, i aquí s'intueix la silueta de l'Stanwell. Doncs 12 hores després, a les 4 i mitja de la nit, els bombardegen. És un bombardeig, aquest sí que el toquen, així com el Torpeners toca el moll. Aquí les bombes, dues bombes incendiàries cauen dins del vaixell, que també anava carregat de carbó. Hi ha un incendi brutal i, de fet, els mariners queden molt, molt traumatitzats. Hi ha dos germans, els germans Darby de Coventry, que un d'ells explica que es va despertar del soroll i les lliteres a banda i banda havien desaparegut. O sigui, dos dels morts, el Mulholland i el King, eren els seus dos companys que dormien, una cada llitera al seu costat. I les lliteres van volar, van desaparèixer. El capità també diu que estava al seu camarot i amb l'explosió li salta tota la coberta i es queda al descobert, però només amb unes petites rascades. L'altre noi té una petita commoció, però res més. En aquest vaixell, com ha dit ell, havia pujat un observador de no intervenció, del comitè de no intervenció, que era el capità Madsen, un capità de la Marina danès de 62 anys, que mor, queda greument ferit i mor dos dies després. Per tant, aquí també trobem moltíssimes notícies, sobretot fent referència a la mort des de Canadà fins a Austràlia, a Palestina, fent referència a la mort d'aquest capità danès, que era el controlador, no?, que havia de controlar i que portaven les banderes i que estava tot senyalitzat de la no intervenció. Els mariners, com que se'ls crema tot, és un incendi que dura 3 hores, han de baixar els bombers de Tarragona per apagar-lo, es queden sense res. Tota la seva roba, totes les seves cabines acaben cremades i llavors els porten a diferents hotels de la Rambla. Els capitanies estan en uns hotels i ells estan en un altre. Tenen molta por. De fet, explica que per dormir, ja fins i tot quan són a port, el que fan és emborratxar-se, perquè si no, no poden dormir. I llavors, els porten a aquests hotels. La primera nit bombardegen l'hotel i queda pràcticament destruït. Només queden en peu pràcticament les habitacions on ells havien d'estar. Aquest mariner, el Darby, havia sortit a passejar perquè els posaven molt nerviosos estar en llocs tancats amb aquesta possibilitat de bombardeig. I el que explica és que quan torna a l'hotel hi ha un munt de gent fora mirant i intenta arribar a la seva habitació saltant per tots els forats i per tota la metralla i tota la runa que ha quedat i es troba que la paret que donava, no?, el capçal del llit, ha caigut tota a sobre del seu llit. Amb la qual cosa, d'alguna manera, s'ha tornat a salvar miraculosament de morir. Però no és l'única. Els tornen a canviar d'hotel i els tornen a bombardejar. Amb la qual cosa decideixen que, molts decideixen que se'n van a dormir als refugis, que no posen un peu en un hotel mai més, i tampoc volen ser repatriats via marítima. No volen estar amb aigües espanyoles per res del món. Un creuer de guerra anglès, el Penélope, els havia de venir a buscar, però al final ells van fins a Barcelona, embarquen en aquest creuer i d'allí se'n van fins a Marsella, on seguiran
la ruta fins a Gran Bretanya. Triguen un mes a ser repatriats. I després, una vegada han arribat als seus pobles, els fan com un seguiment, la premsa està molt interessada, els fa un seguiment important de la seva història, d'aquest noi. Escrivia un diari, hi ha fragments del seu diari, on explica tot això, no? Com els van bombardejant sistemàticament. I historietes com la de, bueno, que tenia l'estrès post-traumàtic de Calaix, s'emborratxaven, i va haver un que es va emborratxar molt i se'n va anar a la comissaria de policia perquè el portessin a casa. Els bobis el van agafar, literalment, que el tiren a terra i el fan fora. I un el reconeix i diu, és un dels mariners de l'Stanwell. I el reconeix i llavors el recullen i el porten a casa seva. L'Stanwell acaba la seva vida, o sigui, que queda molt malmès, amb les imatges que us han anat passant, o sigui, queda molt malmès, no pot navegar. El Torben sí que va poder continuar amb uns quants arreglos, però aquest no. Hi ha dos remolcadors que el porten fins a Marsella, on l'arreglen, i continuarà navegant durant la Guerra Civil Espanyola i fins i tot durant la Segona Guerra Mundial. I de fet acaba, aquí ho veureu, no us ho veia bé, però acaba formant part d'un dic artificial que es fa a la platja d'Omaha per facilitar el desembarcament del dia D. I està, de fet, encara és allà. Hi ha microhistòries, de fet, dels objectius d'aquest treball també és ficar rostre a aquestes dones anònimes, perquè moltes vegades són estadístiques i noms. Aquí moren tres persones, Mulholland, King i el capità Madsen, però la idea és ficar rostre a aquests mariners, perquè en certa mesura l'èpica, si hi ha èpica en la Guerra Civil que hi ha per tot arreu, en aquest cas no és tant l'armador que es guanya molts diners i que arrisca vaixells una mica els seus diners, sinó l'èpica bàsicament les tripulacions, que per necessitat o bé ideologia van voler comerciar la república i mantenir-la en vida i seguir alimentant les ciutats republicanes davant del bloqueig franquista. I potser si s'ha de reconèixer una miqueta el d'aquesta activitat és a partir de les tripulacions que per la misèria econòmica derivada del tirat del 29 no tenia més remei que enrolar-se en un mercat a Espanya amb el risc evident de perdre la vida, com va passar en alguns casos. Aquí tenim aquesta foto, està feta davant del club gimnàstic, que en aquella època estava llogada, i és on està avui en dia l'OMAC, la seu de l'Ajuntament de Tarragona, en la Rambla Nova. Com a conclusions, podem dir dos o tres. Tenim 500 referències de premsa, més o menys, del funerals del Torfenes i de l'Stanwell. Interessa moltíssim la Guerra Civil a nivell mundial, interessa moltíssim. Tenim informacions que han arribat a tota la Commonwealth i tot el món anglosaxó i europeu. I per què? Perquè aquest seguiment que es va fer des del punt de vista mediàtic per la república d'aquests atacs coincideix també amb una campanya mediàtica que intenta des de la via diplomàtica i de la via política intentar revertir les conseqüències del comitè de la no intervenció. És a dir, que és aquesta guerra mediàtica en la qual la república aboca tots els recursos i aprofita aquest atac i la mort de súbdits anglesos per intentar incidir en les polítiques del govern conservador anglès. L'èpica és per a les tripulacions, sens dubte, que van deixar la vida en molts casos i que, en definitiva, les polítiques de la república tampoc van servir per revertir l'evolució de la guerra. El comitè de no intervenció va ser especialment lesiu, va ser un dels elements de la derrota republicana, sens dubte, i que el que passa a Tarragona, ni que sigui per uns moments limitats en el temps, fa que situï la nostra ciutat en l'epicentre mediàtic mundial. Perquè una casualitat, per la mort de súbdits anglesos i per una estratègia mediàtica de la república, el que passa aquí se difon a nivell mundial. I ni que sigui per un fet tràgic, Tarragona serà, en aquest cas, una ciutat que està en el centre d'atenció de tot el món, davant de la Guerra Civil Espanyola. I alguna cosa més, si hi ha alguna pregunta, jo si no jo ho deixaria més o més per aquí, per no allargar massa i no abusar del seu temps, i per intentar il·lustrar sobre uns fets que, per que siguin tràgics, doncs almenys és lícit que se recordi aquesta. Perquè si va deixar seqüeles al seu familiar, sabent que la mare del Declerc pot després mort per la mort del seu fill, és a dir, va deixar
seqüeles de per vida, i que la Guerra Civil també, bueno, des de la vessant molt diferent, que és la del món anglosaxó i de comerciants i de mariners, doncs també se pot explicar des d'una visió diferent a la que tenim, estem acostumats, sobretot per aquesta dimensió internacional, que és la que volien destacar en aquest projecte, que escapa de l'àmbit localista i des del punt de vista de la premsa i del món internacional, el que passa a Tarragona està ple, va ple, passa a Tarragona, dona la volta al món. I és un element que s'ha sorprès per la quantitat i la quantitat del material filmogràfic, fotogràfic, de premsa i documental que tenim, que estem encara seguint en aquest projecte de recerca que no està tancat.